Em dic Romu el Dumortier, sóc el soci 93.219. Tinc dos nenes de 5 anys I mig I 7 anys I quan puc vinc amb elles aquí al camp. Vaig començar a fumar als 15 anys, vaig deixar de fumar als 29 I vaig tindre alguna temporada que vaig tornar a fumar a la meva feina, però no controlava I vaig tornar a deixar-ho. La dependència al tabac començava a molestar-me I el de prendre el cafè, fumar, després del cafè, fumar, abans de començar una feina, tenia que fumar, això començava a molestar. Doncs vaig decidir de deixar-ho. Crec que deixar de fumar és una de les batalles més difícils a la vida. El més complicat és no tornar a fumar. Estic molt content d'haver deixat de fumar perquè ara sóc un exemple per a les meves filles. No veuran un pare fumar. És un exemple.